Sant Lluc torna a la ciutat d'Olot, 17 i 18 d'octubre. Un cap de setmana que no te'l pots perdre. El recinte firal, pavelló del paisatge a la cuina, pavelló comercial i de formació i fira d'entitats. I en altres espais de la ciutat, fira del dibuix, fira ramadera, mercat d'artesania, mercat de roba, mercat de col·leccionisme i andròmines. Uf, voleu dir que podrem amb tot? Sant Lluc, 17 i 18 d'octubre. Organitza Institut Municipal de Promoció de la Ciutat, Ajuntament d'Olot. Fira de Sant Lluc a Olot. Per a més informació, consulteu el web pirineugirona.org.